Ahir la exconsellera Clara Ponsatí, en el programa Facts de TV3, reclamava nous lideratges per l'independentisme, però sobretot reclamava nous lideratges amb actituds diferents. El que reclamava en definitiva Clara Ponsatí eren lideratges amb persones al capdavant que estiguessin disposades a jugar fort per la idea de Catalunya, a dir la veritat i que el seu exemple i el seu capteniment fossin exemple per tot l'independentisme. Gent, en definitiva, disposada a trencar amb Espanya. Com que els dirigents, aquests nous líders, no podem esperar que els anem a buscar al sofà de casa, haurem de fer com fan els veritables líders que tenen vocació directiva, postular-nos. I jo estic disposat a assumir aquest lideratge amb actituds diferents, com les que diu Clara Ponsatí. I no només jo, Catalunya disposa d'homes i de dones amb les mateixes condicions. I estic parlant de, per exemple, Pilar Carraceles, estic parlant d'Albert Pont, estic parlant de Roger Santmillat de Solidaritat Catalana, entre molts d'altres noms. Catalunya pot disposar d'un estol de dirigents polítics, de líders polítics, que tinguin aquest estil que convenci a l'independentisme, que vegin que estan disposats a jugar al final i que finalment aquests homes i aquestes dones, amb el seu exemple, culminin l'objectiu de la fundació de l'Estat independent de Catalunya.